Els dolors de la Dolors. ¡Oh! ¡Bestia! ¡Qué calenta! De colores son los pajaritos en la primavera. De colores son Ramón. Los coloritos de Ramón, mira. Con la primavera. ¡Oh, qué gusto aquí la ducha! ¡De colores Ramón! ¡Mira! ¡Mira, Ramón, maco! ¡De colores son los Ramón! Ramon! Ramon! Què necessites? Què et passa? Què et passa? Què vols? Mira! Ja sóc aquí. Ja sóc aquí. Què vols, Dolors? Va, no facis més el burro. Què vols? Ramon, va, entra a la dutxa, va. Com? Va, vine. Va, frega'm. Vinga, va, Frega'm? fem-ho. Fèmur? Què et passa al fèmur? Fem-ho. Frega'm, Ramon, va, fem-ho. Fem-ho, Ramon, va, maco. Manuscritos verdaguerians de revelacions, exorcismes i visions. Llibretes de visions de Teresa. Mossèn Cinto Verdaguer. Jesús, Josep i Maria és la família de la vida. Jesús serà nuestro amor i el nostre amor serà seu. Jesucristo aplegava lo que el món llançava. Nosaltres hem de fer lo mateix. Todo el mundo llença. Ningú aplega. És propi de que Jesucrist girarà l'esquena. Els Mansos és cultura. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de fotuts.